El passat 12 de novembre va iniciar-se el segon cicle de concerts de l'Escola de Música de Valldoreix, un cicle de 6 concerts repartits entre els mesos de novembre i maig. El primer el vam fer a mitjans del mes de novembre, era una tarda musical que en diem, en la qual hi participen els alumnes de l'escola i un grup convidat de fora. D'aquestes tardes musicals n'hi ha dues més, que són el mes de març i mes d'abril, i el cicle el complementem amb 3 concerts més. Un dels més importants és el concert que avui dem a terme, que és el concert de professors en celebració del Dia de Cecília, patrona dels músics. Després tindrem un altre concert el mes de febrer a l'Auditori de Mirassol, al Casal de Mirassol, en el qual interpretarem les peces treballades a les orquestrades de l'Escola de Música i també actuaran les orquestres de l'escola. I el darrer concert, que és el mes de maig, és el concert dels alumnes de Bàsic 6, és a dir, els alumnes de l'últim curs d'ensenyament bàsic de l'escola. El concert de professors de l'Escola de Música de Valldoreix és el segon concert d'aquest cicle i ha comptat amb el grup vocal, el grup de cordes i percussió i l'orquestra de professors que ha interpretat la suite del Llac dels Cignes.